He quedat amb l'Albert Om per anar a una de les millors botigues de matalassos de Catalunya per saber si és dels que dorm com un tronc o més aviat dels que passa la nit del lloro. Albert, què tal? Bé. Has descansat bé? Discret. Discret. A la línia. Perfil baix. A la línia, sí, sí. Perquè tu no ets de dormir bé. Jo no tinc insomni. No? Però no dormo bé. Jo et volia preguntar si tu alguna vegada has tingut algun trastorn de son. No, jo, clar, una vegada sí, que em va preocupar, que, de fet, jo dormia bé fins aquell moment i llavors vaig començar a fer els matins a RAC1, amb uns horaris molt canviats dels que portava jo, i, clar, al cap d'un temps vaig anar a veure l'Estivill, no? I t'anaves d'allà, que t'havia posat tot de coses aquí, electrodes i no sé què, per tot arreu, no? I em mirava i dius, hòstia, tio, les coses més rares que ets de la tele, no? Sí. Les excentricitats. Exacte, ostres, quines coses li mola a l'Albert Om, no? Doncs, l'endemà vaig enviar la motxilla cap allà, on es havien de quedar registrats tots els resultats, i em truquen a la tarda i em diuen, no ens ha passat mai, no s'ha gravat res. No, i és curiós perquè amb l'Estivill ara, cada vegada que ens veiem, el primer que em demana és, com dorms? Bé, tranquil, tot en ordre. Mira, ara vaig llegir fa poc un llibre que em va interessar moltíssim, que es diu El mal dormir. Una de les coses que diu, i estic molt d'acord i em va fer molt riure, que és que no sé què passa, però els que dormim malament desenvolupem alguna habilitat perquè les nostres parelles dormin molt bé. O sigui, ens aparellem amb gent que dorm molt bé. Jo mai he tingut una parella que dormís malament. Mai. No anem bé, eh? Per què? Perquè no t'agrada el llit? No, sí, sí, el llit perfecte, però jo aquest costat no dormo jo. Ah, no? Ets de l'altre? Doncs jo soc d'aquest costat. Ah, doncs això és innegociable. Són incompatibles. Sí, sí, sí. Jo és de les primeres coses que demano. Quan veig que hi ha d'haver una mica de durar la cosa, tu a quin costat dorms al llit? Perquè si no, ja no. Si no, ja no tenim res a fer. Tu dorms vestit, dorms, vull dir, vestit amb pijama, dorms amb poca roba, amb batí... No, amb batí. Amb batí. Ai, si és que... Jo imagino, per exemple, el Màrius Caral deu dormir com... Deu dormir amb batí. No, home, no, se'l deu treure, eh? I el deu posar en el galant de noche, allà al costat. Ai, pobre Màrius, bé que l'estimo molt, però... No, dormo vestit, o sigui, dormo amb una samarreta i pantalons curts, per exemple. El que... O sigui, la gran mania meva és això, és el coixí. El coixí? Ah, per què? Vaig amb el meu coixí tot arreu. Que no té res d'especial, el meu coixí. És meu, i prou. És el que dormo cada dia. Però això té alguna relació amb les teves sessions amb el doctor Estivill? No, no, cap. Això té relació amb ser un tocat dels collons. I punt. Vull dir, no, no, és una mania com una altra, però això ho vaig publicar en un llibre l'any passat, i quan faig presentacions i et diu, la gent et ve i et diu, jo també m'emporto el coixí. I marxen. És com un codi que tenim entre nosaltres. Mitjons, què? Mitjons per dormir mai. Mai, de la vida. Mai de la vida. Mai he dormit amb mitjons. I no suportes que l'altre, l'acompanyant... Ja te'ls escalfaré. Què o qui et desperta, a tu? És molt fort. Tinc un rellotge biològic que sé l'hora que és a cada moment de la nit. De debò? Molt fort. Dius, hòstia, no sé, quina hora deu ser? 4:23? Agafo, miro el mòbil. 4:22. O sigui, més de 5 minuts d'error és molt estrany. Ai, aquest senyor està fent una foto, tu. Està fent una foto? Ah, li he fet gràcia. Ah, molt bé, sí, sí, perfecte. Ja està, ja passant. A casa de qui has dormit millor? Perquè tu et quedaves a dormir de debò, o no? Sempre hi ha la llegenda urbana que no s'acaba de saber si sí o si no. Sí, sí. A veure... Palau Episcopal de Solsona. Em va convidar el bisbe Novell. Clar, jo vaig dormir al Palau Episcopal. Però amb ella a l'habitació o amb una altra? No, amb ella a l'habitació. Ai, jo què sé, potser els mossens són de dormir en lliteres. No, però em va ensenyar la seva habitació i em va dir, atenció... Et va fer un ritual satànic? Em va fer un ritual de com dorm ell, perquè ell diu, jo dormo aquí. Això és una mica com Dràcula. I em va inquietar molt, perquè clar, dius, bueno, sembla la caixa que estiguis a la caixa ja. Ara fa la cullereta, el trenet. La cullereta és de les coses bones de la vida, eh? No? És romàntic. Home. Com vas dormir el dia que vas anar a casa dels Pujol a fer el convidat? El president Pujol em diu... Vostè aquesta nit tindrà un problema. I dic, sí, per què? Diu, ronco.
I dic, però no dormirem junts, president? No, diu, però és l'habitació al costat, potser ho sentirà. Dic, va, no pateixi, president. Dic, no, no el vaig sentir. He de dir que no el vaig sentir. Només una persona, no et diré qui, no, per vas això, a revelar. Però no et puc dir qui, eh? Em va dir l'endemà al matí, sense gravar, evidentment, diu, hosti, va anar tan bé ahir el que vam fer, que aquesta nit hem fet l'amor amb la meva dona. En sèrio? T'ho juro. Però això és el millor que li podem dir a un entrevistador, sí, no? Sí, sí, has dormit allà i dius, escolta, quina necessitat tinc jo saber això? Escolta, última pregunta. Va. Em pots fer la postura com dorms? Puc fer una posició que és plana amunt, així, diguem. Amb no? aquest com, braç així? Amb així, els dos braços així, sí? Una possibilitat, amb una cama així una mica estirada. I l'altra, que és més així, diguem. Més de costat. Doncs així som més compatibles, eh? Perquè sí? Jo, sí, perquè jo normalment faig així, també. Jo faig així. Ah, això, perfecte. Sí, així seríem més compatibles. Ai, en aquest lloc, que és on s'ha de fer. Clar, però al I revés. I no amb el que m'has fotut. Exacte, molt bé. Bona nit, Albert! Bona nit. Ai!